Notícia d'avui. El govern deixarà d'exigir el català per entrar a fer feina a la sanitat pública de les Illes Balears. Això és el mateix que fer una maqueta de la Torre Eiffel amb les instruccions de la Sagrada Família. Pot ser divertidíssim, eh? La segona mesura que ha pres el govern després de renunciar a la nostra llengua ha estat contractar amb mi, per si heu d'anar a urgències i necessiteu ajuda perquè vos entengui. Preneu nota perquè en molts casos les traduccions literals poden prestar a confusió. Si teniu mal de cap, no digueu que teniu dolor de nadie, eh? Heu de dir que teniu mal de cabeza. Per dir que teniu mal de canyó, haureu de dir que me duelen los cañones. Eh? Oh, bé, també podeu fer servir allò de que la gargamella me hace higo. També seria vàlid. Si vos trobeu així una mica destrempats, molt habitual ara amb els canvis de temperatura, podeu dir que vos sentiu com un trampón sin aliño. Si li heu d'explicar al metge que duís un parell de dies en el llit, que heu tingut febre i malestar general, li podeu dir que habéis padecido una crecida. Si estàu escanyats, no digueu que estàu escanyecidos perquè no vos entendrà. Lo millor és que li digueu «Tengo voz de casalla mañanera». O si sou dones i vos fa mal allò d'allà baix, li podeu dir que la manzana està estovada. I si sou homes i teniu problemes perquè jo pugi, vaja, per enrabanar, bàsicament, li heu de dir que los rabanos del huerto están pancidos. I després de cada mal, penseu afegir allò de «sabe qué le quiero decir», per no deixar cap marge de dubte. O vaja, com dirien ells, que los márgenes están seguros. Saps què t'ho vull dir?